Ei, com va? Benvinguts al segon capítol d'este experiment que vaig fent a YouTube. Avui he decidit fer un recorregut que més d'una volta he fet en la meva antiga SR2,5, quan vivia a València. I és un recorregut que comença a l'interior de l'Albufera. Bueno, n'hi ha voltes que el feia al revés, la veritat, però bueno, avui l'he fet. Avui me n'he vingut així proper de Sollana per a començar-lo i anar cap a dins de l'Albufera. Agafaré la CV500, que anirem per tots els pobles de la costa, del Mareny, i arribarem fins a Cullera, en un punt que, la veritat, per a mi és molt xulo i encara em sorprèn que hi hagi gent que no el conega. Així que no sé si banyarem, perquè miro com està el dia, però anem allà, fem marxa. Durant la primera part del recorregut pràcticament anem quasi per l'aigua, depèn de la temporada, evidentment. Cap a final d'any, més o menys, es produeix la perellonà. La perellonà no és més que la inundació dels camps d'arròs. Per tal de poder llaurar-los en febrer, començar-la a sembrar més o menys en maig i després la collita cap a setembre, més o menys. Si no fa vent i l'aigua està en calma, la veritat és que el paisatge és una autèntica barbaritat. Jo solia vindre alguna vesprada per a veure com es ponia el sol, me clavava en algun tancat o alguna cosa així i veia com es ponia el sol. Normalment la gent fa això, però ho fa en el mirador de la carretera, però la veritat és que està sempre prou petat i per aparcar és prou complicat. Sembla que comença a eixir el sol, menys mal. M'acabo de trobar en un xic que estava passejant per així també, una Transalp, molt xula també. I ha estat molt bé perquè estàvem fent el mateix, vull dir, estàvem els dos passejant, buscant rutes per estar tranquils i la veritat és que ha estat molt guai compartir res 10 minutets en ell, xerrant sobre el que cada un pensa de les motos i el perquè de cada moto i tot això. És una de les coses que realment me motiva, no? de tota aquesta cultura, el poder compartir i tindre un poc la mateixa visió per a poder compartir després també rutes i totes aquestes coses, no?
Al llarg d'aquest recorregut anem a trobar punts que han marcat a tota una generació, perquè discoteques com Barraca, Puzzle o la que tinc així darrere, Chocolate, van formar part d'un dels majors moviments musicals del país. Si vos ve de gust, en YouTube podeu trobar un documental que va gravar a Canal Plus en 1993 i on es parla de tot aquest moviment. Els que teniu una edat ja, els que tenim una edat ja, podem recordar coses i els més joves podeu fer-vos una idea. Digueu-me que heu pujat ací alguna vegada a veure com es posa el sol, perquè a l'estiu és una verdadera meravella. Es posa per allà i fa uns colors brutals. La vista del Xúquer i després, allà al fons, l'Albufera. Això blanc d'ahir, les lletres de Cullera. Però espereu un segon perquè encara queda un lloc més alt.
Si mirem al nord-oest, tenim una vista absolutament privilegiada de l'Albufera i els camps d'arròs. Si mirem cap al sud, tenim el Parc Natural de la Murta, i si mirem a l'est, tenim la mar. Una ruta del voltant d'uns 45 quilòmetres per a fer de vesprada, quan no sabem què fer, i tornar a bona hora a sopar a casa. Fins així el vídeo d'avui, espero que vos hagi agradat. Jo vaig a quedar-me disfrutant la vista i, si vos ha agradat, no oblideu subscriure-vos i ens veiem en la pròxima volteta en la motet.